Ara és el moment de parlar de la ciutat, del Pla de Mobilitat de Barcelona 2013-2018, a càrrec del senyor Adrià Gomila i Civit, el director de Serveis de Mobilitat de l'Ajuntament de Barcelona. Bon dia. Bé, el primer, agrair no només el que és el tradicional, que és agrair que et convidin, sinó en aquest cas agrair en nom de la ciutat la iniciativa d'elaborar aquest pla i tot el que comporta. I de fet, jo una cosa que faré és, més enllà d'explicar les idees generals del Pla de Mobilitat Urbana de Barcelona, que és el que està en el programa, jo no m'ho puc estar de fer reflexions sobre el que significa fer un pla de mobilitat, en aquest cas amb la universitat o amb altres, i llavors, com sempre, agraint en aquest cas la persona, la tècnica de l'Ajuntament, tant per elaborar el Pla de Mobilitat Urbana de la ciutat com en aquest cas el vostre Pla de Mobilitat i altres, la Victòria Plumet, que és la persona que ha estat treballant més properament, i a la que, com sempre, quan faig això, ja em comença a conèixer, diu, home, m'ho haguessis dit abans, t'ho poso en el PowerPoint i així queda millor, però és que això és online, tal com va sortint. Doncs ja per començar, la presentació que ha fet és fantàstica, però jo he fet una part només. Doncs què suposa en visió ciutat aquest pla de mobilitat o altres, però aquest en concret? Doncs és una anàlisi més específica d'una mobilitat d'un col·lectiu i mesures per aconseguir que aquesta mobilitat sigui millor, ja sigui més saludable, més sostenible, més segura. Llavors ja ens va bé perquè ens feu part de la feina. Si tots els diferents col·lectius anéssim fent això, doncs molt millor per nosaltres. Per tant, per això celebrar aquesta iniciativa, i en aquest cas concret és un bon col·lectiu. La reflexió feta amb aquest col·lectiu, perquè penseu que hi ha plans de mobilitat d'empresa, plans de mobilitat de diferents tipus, és que és un col·lectiu que l'anàlisi que feu, ja es suposa, si la universitat té uns nivells importants de qualitat i de reflexió, és un col·lectiu on és més fàcil aplicar segons quines mesures que a la mitjana de la població de la ciutat. Us dic per experiència pròpia, com intentem en altres punts, això del teletreball, segons quin col·lectiu, és impensable. L'empresa no t'ho deixa ni plantejar. Això no ho diguis, ara si me'ls revoluciones, això no ho diguis. Doncs és un bon col·lectiu per fer això, i a més, com amb l'anàlisi que heu fet, ja es veu que esteu a un nivell de mobilitat, diríem, millor, en els termes que estem dient, que la mitjana de la ciutat. Segon punt, què és un pla de mobilitat? Al final, un pla de mobilitat, primer, et serveix per posar sobre la taula la qüestió i provocar aquesta reflexió que apuntaves abans. Només el fet d'elaborar-lo, de pensar-lo, de més, ja de per si ja és una cosa bona. Després, és una guia d'accions a desenvolupar en els propers anys. Però a veure, només és una guia. Hi ha algunes accions que seran més ràpides, unes seran més lentes, més costoses, com ja mencionaves, i és una guia, en algun moment la pots canviar. Dius, fa 3 mesos o 4 mesos que l'hem aprovat i ja estem fent canvis. Doncs sense por, sense por. Com veureu després, a nivell ciutat també ho canviem, perquè la realitat és dinàmica. I una altra cosa que acabes fent quan fas un pla d'aquests, de fet, estàs influenciant en altres, en tercers. En el cas nostre, de fet, la vocació ja és aquesta, fem un pla marc perquè les diferents accions, per marcar una guia, una referència per accions d'altres, però alhora uns i altres, a mesura que anem fent plans, anem augmentant el nivell de coneixement dels plans, perquè ara et mires el pla que està redactant Terrassa i dius, ostres, quina cosa han fet, que interessant, pel proper que faci jo ja m'ho apunto.
I de fet, quan parles amb ells et diuen, bueno, és que em vaig inspirar en una cosa que havies fet tu. Doncs, de fet, quan el vostre pla té coses que tots anem prenent nota, eh? El coneixement, més vingut aquí a la universitat, doncs, el anem fent, no? Com una comunitat. I ja, bueno, vaig cap al de Barcelona ja, val? Cap al pla de Barcelona, que bueno, està explicat, publicitat, penjat a internet, val? Per tant, aniré bastant de pressa, perquè no es tracta aquí d'explicar tota l'extensió del que hi ha. Però com a reflexió prèvia, ja, això, ja apuntant coses per al següent que redactarem, doncs el tema del soroll ja el tenim identificat, ja, com és una de les coses, una de les així, mancances del pla que hem fet fins ara. Bueno, si algú pregunta, doncs sí, ja preveu coses de soroll, com, tenim coses de soroll, però pensem que molt més. I en referència als modes actius, doncs el pla hi ha força coses de modes actius, però potser el que ens faltaria és el quantificar el benefici per la salut que tenen aquests modes actius. I de fet, doncs, també estem contents d'arrossegats pel CREAL participar en el projecte PASTA, que mencionaves, i bueno, tot plegat, insisteixo, el coneixement l'anem fent entre tots. No és que, llavors, doncs, bueno, l'explicació diríem del pla, és el pla 2013-2018, la llei catalana de mobilitat del 2003, de fet és l'origen de moltes de les coses que fem, dels plans de serveis d'empresa, dels plans de mobilitat urbana, del decret d'avaluació d'estudis d'avaluació de la mobilitat generada, val? Marca que els plans urbans, PMUs, són de període de 6 anys. Val? Doncs, aquest és el segon pla del que disposa la ciutat, val? I doncs, de fet ja estem pensant en el 2019-2024. El concepte de salut, val? Estem el pla persegueix, entre altres objectius, un dels objectius que persegueix doncs, és millorar la salut de les persones a través d'una doncs, mobilitat. Insisteixo que aniré bastant de pressa, no ho vaig explicar tot perquè hi ha aquí com 40 diapositives, per tant, aniré de pressa. Això que apuntava ara, el marc legal, no l'hem de perdre de vista. I a més, en algun moment, bueno, l'origen és aquest, la llei catalana de mobilitat del 2003, pionera a l'estat espanyol, però ja venia, diríem, a remolc de la francesa. Els francesos ja n'havien fet un abans, la catalana és aquesta, a nivell Espanya. També s'estan movent, però amb uns 10 anys de retard respecte a això, a nivell legal, i bueno, tots hem de tenir presents que arribarà algun dia que aquesta s'haurà d'actualitzar, perquè hi ha patrons i paràmetres d'aquí que dius, home, ens ha servit per donar marc legal a un recorregut, però en algun moment alguna cosa s'haurà d'actualitzar. Tinguem-ho tots present. Bueno, vaig avançant. Els quatre eixos que anem repetint per anar creant tendències. O sigui, volem una mobilitat més segura, més sostenible, més equitativa i més eficient. Buscant, això és, a vegades fas l'esforç diríem comunicatiu o pedagògic d'explicar què vol dir, doncs, així com resumint els objectius d'una manera molt, molt resumida, val? Doncs, volem, doncs, per exemple, aquí alguna reflexió d'abans, nosaltres pensem que hem de mirar el número de morts i ferits greus. Com a indicador. És més significatiu el mort més ferit greu que no només mort. A vegades ja té un component, val, de numèric. O sigui, sempre és, bueno, penseu que les conclusions són més adequades així. Val? Doncs, bueno, no aniré descrivint tots els objectius, val, però reduccions importants doncs, en aquest aspecte. De mobilitat sostenible, aquí l'objectiu és arribar al 2018 en què totes les estacions de mesura ambientals de la ciutat compleixin els nivells legals que marca la Comunitat Europea. Val? Soc conscient que l'OMS demana coses més exigents, però bueno, l'objectiu plantejat és aquest. De mobilitat equitativa, doncs aquí posem com a objectiu bandera la xarxa d'autobús, que després el Josep Mencion ens explicarà més detall. I de mobilitat eficient hi ha diferents coses, però fem referència a la distribució de mercaderies. És un punt també important. I de fet, quasi tot el que us explicaré del pla de mobilitat serà aquesta diapositiva. Després les passaré molt de pressa perquè ajudeu-vos a mirar la documentació si la voleu mirar, però aquesta serà bàsicament on m'entretindré.
torna a ser un intent comunicatiu de condensar coses molt, un espectre molt gran d'accions, intentar condensar en aquí. Quines són les 8 grans claus del Pla de Mobilitat Urbana de Barcelona? Doncs, primer, organitzar l'espai en superilles. No m'extenc. De fet, això és un exemple de que el mandat polític passat, perquè nosaltres, la nostra empresa va cada 4 anys, val? Té una fita important, doncs estem, us puc avançar que molt properament l'Ajuntament presentarà una mesura de govern de com impulsar les superilles en aquest mandat i estarà més concret, però la idea és jerarquització de l'espai públic de manera que hi hagi uns espais, val? Doncs sigui molt més confortable caminar, anar en bicicleta, espais d'estada. Segona, l'implementació d'una nova xarxa d'autobús, que ara TMB ens explicarà. Desenvolupament total de la xarxa de carrils bici. L'objectiu d'aquest mandat és passar dels 120 quilòmetres de carrils bici que tenim avui a 308 quilòmetres el 2018. És un salt molt gran, és un autèntic repte productiu fer-los. Ja no dic de convèncer, sinó de fabricar-los. El punt 4, de fet, no és una actuació, sinó és un com ho farem. I aquí el compromís o l'acord, perquè així com vosaltres el veu aprovant els vostres òrgans de decisió i de govern al desembre, doncs nosaltres el va aprovar el ple municipal. Els regidors, els diferents partits, el van acabar aprovant. Doncs el com és mantenint el nivell de servei de trànsit. Vol dir que anirem millorant les condicions per anar a peu en bicicleta i transport públic i no empitjorarem el nivell de congestió del trànsit que hi haurà. Per tant, hi ha un punt en què et fa falta reduir el número de viatges en vehicle privat, si no, no podràs mantenir això. Però aquest marca el ritme, marca a quin ritme farem els canvis. El cinquè és aquest que deia abans, complir els paràmetres ambientals. El sisè, discriminació positiva, diguem, dels vehicles, aquí diem alta ocupació, dels vehicles bons, ja siguin elèctrics, d'alta ocupació, aquí entra tota aquesta família d'actuacions. El punt 7, molt important, revisar l'oferta d'aparcament que posem a la ciutat. A la ciutat tenim experiència de molts anys de, com a eina d'actuar sobre la mobilitat en vehicle privat, actuar sobre l'aparcament. I això es pot fer en oferta, en nombre de places, o sigui, l'oferta al final és nombre de places i preu el que està disponible. Va? Doncs tenim clar que actuar sobre l'aparcament és una eina clau per aconseguir el canvi en la mobilitat. I el 8, el que fa referència a la distribució urbana de mercaderies, doncs que és una activitat imprescindible perquè funcioni la ciutat i que imprescindible i que es fa, perquè és igual si hi ha moltes càrregues i descàrregues, poques, o sigui, s'acaba fent, es fa més eficient, amb més il·legalitat, amb més molèsties, amb menys què, però s'acaba fent. O sigui, el supermercat es reposa i els paquets s'entreguen, s'acaba fent. Per tant, és important tant per, no només per l'eficiència, sinó per la repercussió que té sobre la resta. Insisteixo, això està condensat, aquí, un intent de condensar coses, però que això és molt més ampli. I poc més, avanço, hi ha una diapositiva, aquesta, que explica quina és la previsió que hem fet. O sigui, fins aquí són accions que ens hem compromès a fer. Val? Aquí és com pensem que serà la mobilitat quan haguem fet totes aquestes actuacions i hagin passat aquests anys. O sigui, el nivell, diríem, de compromís davant d'això és molt diferent. O sigui, si d'aquí 3 anys doncs no hem fet les accions, doncs vindrà algú i ens assenyalarà i ens dirà vostè no ha fet allò que va dir que havia de fer. Val? Això d'aquí, l'objectiu és complir-lo, doncs això depèn de les nostres accions i d'altres coses que passen, val? A la ciutat. Resumidament, el que estem dient és incrementar la quota modal de viatge en transport públic al 3,5%, que és la fila de dalt, reduir el percentatge de desplaçaments fets en vehicle privat un 21%, incrementar un 10% els de peu, incrementar un 66, 67%
els de bicicleta, així com a objectiu, realment penso jo que ambiciós. I a partir d'aquí hi ha tot el desgranar totes aquestes actuacions que estan ordenades d'una manera, intentar per modes, les superilles, insisteixo, això precisament estem a punt de sortir amb una cosa molt més concreta, com dèiem abans, evolucionada de les superilles, totes les actuacions que dèiem abans estan ordenades segons el mode de transport en el que afecten, però moltes d'elles afecten a més d'un, estan combinades. Llavors, són maneres d'explicar un ventall molt ampli d'actuacions sobre els desplaçaments a peu, a tot tipus, més, això és a peu, amb una idea de dir si portem a l'extrem tot el plantejament de les superilles, penso que la ciutat passaria, diríem, d'això que tenim aquí a la pantalla, passaria, diríem, a això, que realment el pla és molt ambiciós, i de fet el que farem ara és, en aquest mandat, això ja ho hem reestudiat, perquè això és dinàmic, però el plantejament és, molt bé, a veure quant d'això fem en aquest mandat. Això funciona per mandats polítics, l'administració funciona així. En quant a bicicleta, també un munt d'accions previstes, amb un esquema de desplegament de carrers bici. Aquests són els carrers bici del 2011, doncs és passar, diríem, en aquest esquema d'aquí, que si mirem amb cobertura de 300 metres al voltant del carril bici, doncs passem a arribar a un 95% de la població que té aquesta malla. Aquest plano, tornem al mateix, i no ens ha de fer cap por. Aquest plano ara, de fet, el que estem ensenyant ja és diferent d'aquest. Aquest és el que vam fer en el pla, perquè quan t'hi poses, dius, home, potser anem pel carrer del costat, o sigui, pel carrer d'aquí, el de dalt, és un tema de cobertura. També l'aparcament de bicicletes, força important, això és un tema d'aparcament. Mesures en el transport públic, tot tipus. Mira, un altre exemple de com evolucionen les coses. Mira, poso aquest exemple. Aquest pla de mobilitat el vam aprovar el mandat passat. L'alcalde deia reiteradament que no hi hauria un tramvia a la Diagonal. Aquest pla t'ha de servir també per un context diferent. I, per tant, els plans de mobilitat, sobretot el general, a nivell ciutat, intentem que no hi hagi mesures molt concretes, de dir, hi haurà l'autobús B-5 passarà pel carrer Comtes de Belllloc. Doncs no, això no ho ha de dir el pla. Ja el desenvoluparem després, l'actuació concreta. Doncs, en aquest sentit, ha de ser prou flexible perquè marqui una direcció i després, en el cas del transport públic, que hi ha una de les mesures, és la de la xarxa d'autobús, però n'hi ha altres. Distribució urbana de mercaderies és un tema força complex i quan hi entres a fons és apassionant. No ho dic amb ironia, realment ja estem fent coses, sacsejant-ho, això ja hem començat, l'àrea d'UM, abans el temps d'estada amb un disc de cartró, doncs ja hem passat una aplicació i és una eina que ara ens ha de permetre unes funcionalitats impensables i estem amb això, estem parlant amb el sector, tu com ho veus, què fem, que no sé què més, 30 minuts, si vas a un súper, si vas amb el carretó, si estàs distribuint paqueteria o estàs distribuint... Això és distribució urbana de mercaderies i vehicle privat també, hi ha un munt d'accions, insisteixo, tot això està penjat, explicat, és accessible i estic intentant acabar el tema qualitat de l'aire, població diríem exposada a... Quina població? El 56% de la població amb uns índexs inferiors als 40 micrograms per metre cúbic, que és el que marca la norma europea. El que estem dient és, si despleguem tot això, necessitem un pla força ambiciós, l'objectiu és arribar aquí. Moltes gràcies.